Barberà del Vallès ha celebrat aquest divendres una de les cites més esperades de l'any, la 17a Nit de l'Esport. El Teatre Municipal Cooperativa ha estat l'escenari d'un esdeveniment que posa de manifest edició rere edició el talent, l'esforç i els mèrits d'esportistes i entitats que han tingut un fort impacte durant l'any. Amb l'alcalde Xavier Garcés i la regidora d'Esport Susana González com a anfitrions, l'artista Mister Divinets ha amenitzat la cerimònia amb diversos shows i un públic totalment entregat. En tot aquest temps, amb aquests gairebé 19 anys que ja portem, la ciutat i la societat han canviat força. I ho hem fet amb ànims de millora, amb esperit de superació, amb treball en equip, amb objectius fixats i amb planificació tècnica, amb els valors que la pràctica esportiva comporta, perquè la realitat de l'esport és també la realitat de la vida. A Barberà, cada ben palès el compromís conjunt en el foment de l'esport com a bé essencial de la nostra societat. Després de lluar la feina del grup de treball que ha triat els premiats aquesta mateixa tarda, s'ha fet un homenatge als 12 reconeguts de la nit. Entre ells, l'equip juvenil femení del Club Voleibol Barberà, la secció femenina del Club d'Handbol Barberà i l'Anna Fraues, membre de l'Associació de Discapacitats, entre d'altres. Un cop feta la foto de família, ha començat l'entrega als premiats del jurat. Martina Penya és l'esportista federada més destacada menor de 16 anys. La de la Unió Atlètica Barberà és campiona de Catalunya en diverses disciplines sub-14 i novena classificada al Campionat d'Espanya sub-14 de triatló de 80 metres. El mateix premi, però en categoria masculina, ha estat per Gerard Pujades, jugador d'hoquei al Futbol Club Barcelona i campió de Catalunya, subcampió d'Espanya i campió del torneig Eurohockey sub-15. També s'ha fet èmfasi en la feina dels esportistes federats majors de 16 anys, amb l'atleta de la Unió Atlètica Barberà, John Gea, com a guanyador en categoria masculina, i la seva companya al club, Basma El Yacoubi. Gea és campió de Catalunya sub-3 d'aire lliure en salt d'alçada i 18è al rànquing nacional, mentre Yacoubi és subcampió en el relleu 4% sub-18, també en aire lliure. La gràcia de l'esport està en la intensitat en què es busca la victòria, la fortalesa mental de qui s'esforça, i això ens fa pensar en que les coses mai són per casí. Darrere de cada lluita, de cada ensopegada, de cada triomf, hi ha un esforç individual immesurable i l'ajuda incondicional de tots els que ens acompanyen. Pel que fa a les entitats, la Unió Atlètica ha ressaltat per la promoció a l'esport, però la més destacada d'aquest 2023 ha estat Barberà Club Esportiu Patinatge 2015. Amb les emocions a flor de pell, cal destacar dos homenatjats especials. L'Ajuntament ha volgut reconèixer el Club Handbol Barberà en el seu 40è aniversari amb el president Francisco González al capdavant. L'atleta Lluís Fradera Marcet també ha pujat a l'escenari del TMC entre aplaudiments, reconegut per la seva participació i implicació amb l'esport al municipi i una llarga trajectòria plena d'èxits com la fundació del grup senderista de Barberà. En definitiva, la 17a Nit de l'Esport ha estat el reflex que Barberà del Vallès és un municipi altament dedicat a l'activitat esportiva.